la tele patirà de valent, perquè des d'allí t'espatís molt mirant els partits, però des d'ací li donem tot l'ànim que faça falta i més, i esperem no tirar-lo massa en falta, encara que això és bo pel jugador, però seria mal per l'equip. No? Bé, que procure recuperar-se per a poder estar en el partit de volta. I també que es recupere abans de tot, no? Efectivament. Un poc sorpresa en l'eixida del Pamesa, no? El Pamesa, en contra de lo que és pràcticament, crec que no ha jugat cap partit, ixen els tres pivots a la pista, probablement per contrarrestar a Swinson i que Hopkins siga el que defense a Swinson en l'eixida. Pues a punt d'iniciar-se l'encontre els àrbitres Ahmad Nekisev, Belga i Milov Jovsic, jugoslau. Esperem no recordar-se'n d'ells per a res en tot l'encontre. La primera posició és per a Pamesa, amb Nacho Rodilla. Busca fora amb Víctor Luengo, ahí està Albert. Albert que fa la penetració i bàsquet d'Alfons Albert, marcat per Aaron Swinson, ben conegut, com no, de l'afició de Pamesa. Corrales. El base estratosfèric d'este Joventut de Badalona, n'hi ha qui li agrada molt, n'hi ha qui no li agrada tant, això ja sobre gustos, no hi ha res escrit, i els números manen. La meva opinió és que Corrales és un bon base, però probablement és millor segon base que base titular. No és un jugador que canvi el ritme, és un jugador més per a canviar de ritme, per a jugar molt bé. Pues así n'hi ha 9.000 persones. Avui s'omplí de gom a gom. Notícies 9 en directe, Víctor. El que no ha pogut aconseguir el bàsquet, Murcia, el que ha tret per a Corrales. Bueno, baix, era que Swinson, que és ixe 3, que és més 4 i 5, pràcticament. Atenció, maravillosa el passe que li havia deixat allà a Middleton, però està ben defensa, Hopkins, bàsquet de Hopkins. 4-0, de moment, i s'està corrent, i el que està corrent és el Pamesa. Sí, en principi també ha encertat el marcatge de Hopkins sobre Swinson, la penya ha buscat els dos atacs pilotes a Swinson. Ara estem veient com la penya està jugant en un sistema d'atac d'un triangle dins de la zona, per això probablement el Pamesa ha eixit en Hopkins per a defensar a Swinson. Corrales i Nacho Rodilla, dos bases de la selecció espanyola cara a cara, dos homes que es coneixen i que s'han d'enfrontar dos vegades més del que és habitual en esta temporada donada esta eliminatòria. Seller, 80 i dins, el baló farà per a Nacho Rodilla, 6 segons de possessió, Hopkins, el que fa llançament no entra, i han pillat Albert, deixa falta personal, evidentment. Has tentat. En el desplaçament sobre Aaron Swinson, primera personal d'Albert. I és la primera personal també de l'encontre, a falta de 10-40 per a la fi d'esta primera meitat, 4-2 al marcador. Biota, personal de la falta de Iván Corrales, no, de Aaron Swinson. Sí, sí. Ha tret el colze quan estava eixint del bloqueig i l'ha assenyalat bé. Doncs és la primera falta personal d'Aaron Swinson. El tenim Alfred Julve. Nacho Rodilla, el que ja inicia l'atac de Pamesa. El doble bloqueig dalt dels dos pivots, del Hopkins i Albert. De Celes i Albert, Hopkins està ara mateix per fora. Albert intentava passar a Víctor Luengo. Li demana el bloqueig Hopkins. Ahí está el lanzamiento de Víctor que no entra, el rebot que acaba fuera. La posesión de la Juventud. Y en principio el ritmo del partido está siendo más el que le convierte realmente al Pamesa que al Juventud. Yo creo que el Juventud trae a faltar en el tipo de equipo una manca de tiro exterior. Probablement en aquest moment també el Pamesa tampoc té massa tir exterior perquè està jugant també amb tres jugadors grans. Estan els jugadors molt grans a la pista, que no sol ser molt habitual que es repartisca així els entrenadors per a l'inici. Ahí està Murcia, el baró per a Middleton, i ahí Middleton és molt bon tirador. Les deixes distàncies, deixes 4 o 5 metres. Primer empat en l'encontre, a 4. I el pabelló que vibra de valent.
Ahí está la penetració de Sellers a Hopkins. Ja ha portat el baló Corrales, però l'ha pogut recuperar el mateix Ver Hopkins. El baló baix per a Sellers, marcat per Murcia. Serà així molt bé ahir, però malauradament el seu llançament l'ha rebutjat l'anella Corrales. Ivan Corrales, mentre s'ha desapegat una de les pancartes, el triple que no entra, el rebot de Víctor Luengo. Una de les pancartes en Jones Michelec s'ha desapegat i està, no està molt catòlica. Això li pot dur algun problema, algun jugador, com ja fa mal ahir. Hopkins, amb la fixació de Middleton i la falta personal de Middleton. I ara sí que necessitaran per a reparar l'adhesiu. Exacte. És que s'ha alçat l'adhesiu totalment i això és molt perillós, perquè si se fa mal ahir pot vindre una lesió. La veritat és que els primers minuts el xoc està sent molt, molt espès, perquè s'està buscant tot en xoc interior i els dos equips estan tancant molt, molt dins. Partit, si segueix així, no crec que vagi a ser molt bonic, perquè estan els dos equips controlant molt. Ivan Corrales està jugant molt, molt controlat, crec que no. És la responsabilitat primer, evidentment, perquè este és el primer partit de l'eliminatòria i, evidentment, s'ha de pensar que hi ha un segon partit a Badalona i pensa també, d'altra banda, que es coneixen molt. No hi ha res nou, és difícil improvisar coses noves davant equips com estos, però de moment la guerra de forces està repartida en ells. Amb Nacho Biota en la pista, però amb tres homes alts i dos menys alts per part del joventut i també per part de Pamesa, i això el que fa, evidentment, és que de moment el joc no tinga la fluidesa o la rapidesa de 3 dies, i que no hi ha tirador, no està Berni Álvarez, per exemple, en pista, en Pamesa, ni Maluenda, però clar, Miqui Bukovic ha d'anar molt en compte, perquè només té un base per a poder jugar, i a Malu Guila l'ha de guardar una miqueta per si es capgiren les coses pel que fa a Nacho Rodilla. Sí, i també probablement Miqui Bukovic el que voldrà buscar és eixir en un equip més lent i en l'entrada de Berni Álvarez o Maluenda, en tres exteriors, jugar molt més ràpid i trencar un poc el ritme del partit. Trencar-lo quan li interessa, evidentment. Víctor Luengo, baix per Albert. Albert que se les ha de veure amb Swinson. I que llàstima, perquè ho havia fet molt bé, moviment de peus, el baló, atenció. S'assenyala la falta personal de Víctor Luengo sobre el contraatac. El problema d'estar, per exemple, en funció del que ha fet el joventut, o al revés, encara que ara Miqui decidís canviar Víctor Luengo i entra Berni Álvarez, és que dins d'aquest triangle interior que tenen els dos equips, el joventut, els tres homes són capaços de llançar a 4 metres amb certa fluïdesa i això el Pamesa no ho fa. Entonces el Pamesa sí que té en atac un poquet una espècie d'embús. Especialment Middleton. Jo penso que a Middleton han d'estar molt més pegats a ell i no ajudar tant el seu home com ha ajudat. Probablement dos dels bàsquets de Middleton ha sigut perquè el seu home estava ajudant. Doncs ahí tenim els dos bàsquets de Middleton, que evidentment és l'anotador únic i màxim del seu equip, amb aquests 6 punts. Tot s'ha fet Middleton quan ja quasi completem els primers 5 minuts d'encontre. 4-6 en el marcador, amb Nacho Rodilla, Berni Álvarez, Sellers. Busca Albert, que està marcat per Swinson, allà està Albert, i la torna molt bé a Sellers! I el bàsquet que entra, que bé han jugat els dos postes entre ells. Teua, meua, meua, teua. Per acabar anotant Sellers el 6 punt. Bona assistència d'Alfonso Albert, que com tots els partits que juga contra la penya, es juga molt, molt motivat. Fran Murcia, el que ha llançat ahir per a Middleton, que no ha notat en esta ocasió, demanava Hopkins al contraatac. Nacho ha optat per no passar-li, ja que estava marcat per Middleton. Hopkins-Middleton, dobla fora per a Nacho, tenia tir de 3, però no. Assenyala la jugada número 4. Sellers en la fixació de Corrales. El baló per a Sellers davant Murcia. Bàsquet de Sellers! 8-6, i és important, Isma, que els pivots de Pamesa també anoten des d'on estan anotant, o des d'on dia abans que estava anotant, per exemple, Middleton, de 4-5 metrets.
per a traure a fora i deixar descongestionar un poc la zona dins. Sí, realment Hawkins també tindrà que intentar aquest tipus de tirs perquè està buscant massa l'1 contra 1 i Will sí que té un jugador que el pot defensar, que és Middleton. El triple de Nacho Biota que no ha entrat, primer intent de l'equip i bàsquet, quin bàsquet més bonic acaba de fer Nacho Rodilla. Posa l'ordenador en marxa, pipi, pipi, i cap a dins. Magnífic. I Alfred Juve, Manolo, que li demanava a Ivan Corrales que li fera falta a Nacho Rodilla quan ha penetrat. Sí. El primer bàsquet en Daron Swinson, Hawkins, Albert, Celes, amb Albert, Alfons Albert, que no entra al llançament d'Albert, però Celes ha fet amb el rebot i la deixa per a la penetració de Hawkins. 12, 8 al marcador, ha compensat els dos punts d'avantatge i s'ha col·locat 4 punts per davant Pamesa, a falta de 13, 0-8 per a la fi de la primera meitat. Ahí tenim, 12-8. El rebot ofensiu avui pot ser un arma important per al Pamesa. Jo crec que el Joventut sense Quique Andreu en la pista, en el rebot defensiu, per molt. No? Jo crec que és una de les armes que han d'aprofitar, sobretot avui que crec que van a tindre problemes en una de les armes més importants durant tota la primera fase, que ha sigut deixar-ho contra un a Hawkins en un costat. Avui crec que s'enfronten dos dels pitjors equips en rebots defensius de la Lliga ACB. El Joventut Badalona és el 14, amb una mitjana de 20,84, mentre Pamesa és últim, amb una mitjana de 10,88, és a dir, que es noten. Sí, avui jo crec que el rebot ofensiu és una arma important, avui. Sí, i més ara que en Hawkins, Celes i Alfons Albert. En rebots ofensius està millor Pamesa, que és sext en la Lliga, mentre el Badalona és últim. Sí. Celes. Creuant per la zona Berni Álvarez i ha arribat el baló ahir Albert. Passos. I s'assenyalen passos. Bueno. Són clars, eh? Amenetxa't el, sí, sí, el peu de pivot. Esteban Albert li diu a Alfons Albert que calle, que tranquil, que no judique amb els àrbitres perquè mal assut. Els àrbitres semblen en prou bon criteri. De moment sí, eh? Estan avisant que en prou bon criteri. No ens hem recordat d'ells per a res, bona cosa. El baló és de Swinson, que no entra, el rebot ha estat per Sellers. Ja controla l'atac, Nacho. També s'ha d'intentar en defensa que el Joventut tire exterior. El defensa que el Joventut té un equip en pau de tir exterior, millor tira 4 o 5 metres i prop de l'aro que de lluny. Pues Berni, el que ha fet la penetració, ha llançat el semiganxo i anota. De moment 14-9, màxim avantatge. 14-11 ja, Mise Bàsquet de Swinson. Les transicions de la penya en contraatac a Swinson són difícils de parar perquè Swinson es troba en un contra un sense massa ajudes. Probablement Nacho Rodilla tindrà que ajudar més en les transicions defensives per a parar les penetracions d'Aaron Swinson. Middleton en Corrales, marcat per Nacho, triple, que no entra, rebot per a Berni Álvarez, que s'ha desfet de Nacho Biota, que li buscava el rebot, però ja Nacho Rodilla organitzant l'atac de Pamesa, Celes Dalt, que està fent el bloqueig, Fran Murcia, que s'ha quedat, i magnífic! L'esmaixada d'Albert! Que bé han jugat i que bé ho han vist, eh? Com que Murcia s'ha quedat mal, ha hagut d'eixir fora Swinson a desentendre's d'Albert per marcar a Sellers i ahí està el passe magnífic de Sellers per Albert, que això li pot donar molts quilos de moral a Alfons Albert davant del seu ex-equip. Manolo, i el triple que ha errat Ivan Corrales, que li costarà el canvi perquè ja està Raúl López en la banqueta. Pues Corrales de moment no està funcionant, anirà al corral. Ara sí que ha fet falta. Ara sí que li ha fet la falta personal que li demanava. Però un poc tard, eh? Sí, un poc tard, però bé. Jo crec, de tota manera, que el canvi més perquè ha errat un tir és perquè no està seleccionant el millor tir per a l'equip, no? Duen 4 o 5 atacs tirant exterior, passant poques pilotes per Middleton i per Swinson, i això indiscutiblement exigia un canvi de base. El pavelló està de gom a gom, la festa del bàsquet es viu en directe en Notícies 9 i en este pavelló de la Fonteta de Sant Lluís. Avui pleno, popo, 9.000 persones.
Ahí está Tani, que inicia ya el festival animador. Compró una vez a mes la repetición de la jugada del básquet de la espachada. Peter Imza, Mario, no. Ahí está Tani, el animador de Pamesa, y sabe que fica peu el pabellón. Allá va la ola. Pues ahí está. Dirigiendo el cotarro. Una vez a la mes. El ánima animadora de este tip. Y en este pabellón está de Manán Garres y Gana. Nos agradaría, Mario, que me aclare una cosa, si en este Smart tenéis micros o no. Con jugamos, digueu. Ahí tenéis Nacho Rodríguez y a la fin la penetración. Daron Simpson. Bueno, podremos escoltar a los entrenadores de uno y al otro, la garra psicológica, la garra táctica, con un partido de tornada, no valen que se escolten las cosas que van diciendo y todo eso, ¿no? Acaba de entrar un jugador, Raúl López, una que joia, és per a que la penya ha construït l'equip probablement més fluix de lo que podria ser per a que ell tinga oportunitat de jugar, no? Crec que pot ser un dels... Bueno, crec que és el futur base de la penya i probablement un jugador amb possibilitats de ser futur base de la selecció espanyola sènior també. Pues la pèrdua de valors de Swinson ja m'ho han aclarit i ja els ho expliquem i els ho diem. Avui no hi ha micros en les càmeres, en els esports, perquè els entrenadors, com això, com que hi ha un partit de tornada, no valen que s'escolten les tàctiques i les qüestions tècniques. Però no passa res, per això tenim el nostre convidat, Isma Cantón, i el que no diuen mos ho compte, mos entenem igual. Albert, el que fa la penetració, com està, Albert? Si de normal ja estava en Europa, avui està que se n'hi 60% en els llançaments de dos. I un Alfonso Albert, que és el màxim anotador de Pamesa, ha vist 6 punts. Nacho Diota, més allà de 6-25. Murcia, el baló, que ha arribat dins. Uah, quin gorro! Quin gorro li acaba de col·locar Hopkins. Dubtosa, n'hi hauria que... Ha donat bàsquet l'àrbitre. Però hi hauria que veure la repetició. A mi m'agradaria veure-la, eh? De lluny no ho he vist tan clar. Jo crec que el tap ha sigut bo d'Alfons Albert i probablement després Rod ha colpejat el baló un poquet tard i això és el que li ha fet a l'àrbitre donar la cistella com a bona. Està pujant el baló, mira. Anem a veure. Ahí fa l'acció, puja, està dalt. Jo crec que ha sigut legal. No l'han donat. Com va, 18-15 al marcador, sobremarcat. Nacho Rodilla, Hopkins, baix per a Sellers, dins Sellers en l'aire, i no ha pogut acabar col·locant el baló, ahí dins no es pot fallar. Hi ha que remarcar una cosa, en la penya, els 15 punts se'ls han fet sols dos jugadors, Middleton i Swinson. Middleton i Swinson, 8 i 7. Per tant, la defensa d'ells dos és clau per al partit, no? Que bé ha recuperat ahí Nacho Rodilla. Està barallant-se Sellers amb Murcia. Amb Murcia, baix, Hopkins fora, Middleton. Ara més a fora per a Berni, que encara no ha pogut tirar de 3. Quin tap s'ha guanyat de Biota. Ui, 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 la màquina. Doncs ahí no haurà passat res, segur ha sigut l'atac. Doncs quina errada ha fet Biota. I ara el partit s'ha tornat un poc cotxet, no? El peu de Nacho, cuidao. Nacho ja s'ha fet mal l'altra volta. En el turmell. Desqueixa. I és que està per a pocs trots. Probablement hauria d'intentar penetrar menys, dirigir més, o millor tirar més de fora, no? Encara que crec que està motivadíssim per a jugar el partit. En la caiguda és on s'ha fet mal. El que està clar és que Alfred Juve no va perdonar-li, que estigui un poc lesionat, perquè López li està pressionant en tota pista i això li cansa prou a Nacho. És normal també que Juve vulgui treure profit. No, clar, cadascú treu profit del que pot i del que té. A banda que Juve normalment rota els dos bases, en la qual es va fer contínuament estar pressionant molt i aprofitar que el Pamesa sol té un base avui i un base
no al 100%. Serena Viota, entra Grimau, un altre més deshabitual esta temporada en el Joventut. Sí, però el Joventut va buscar els moments que busque a millor condició, on estaran bé, i sobretot la defensa d'ells va ser clau per a que el Joventut no guanyi el partit. I queden 10 segons de possessió a Pamesa, atenció, Berni Álvarez, el que havia deixat ahí, intentava almenys una assistència, no ha pogut ser així. I ara fi la penetració de Raúl López, que no ha acabat en bàsquet. Que podria haver acabat fins i tot en personal. Sí, hauria que veure la repetició, perquè semblava falta en atac, Julve està reclamant que s'ha mogut el defensor, bueno, des d'aquí no es veu bé. Nacho ha estat valent, eh? Ara veurem l'acció. Ahí tenim l'acció repetida. Pues... falta en atac. Falta en atac, evidentment. Tras Víctor Luengo, s'ha sentat Berni Álvarez en Pamesa. Estem ja en viu al Hopkins. Marcat per Middleton. Passa per davant de Swinson, trau fora per a Víctor Luengo. Este més a fora per a Rodilla. De fora acaba de dir, buah, quin moviment de peus havia fet més bonic ara Hawkins, però ahir s'ha trobat a Middleton i en Swinson i ja era molt demanat. Murcia ahir no s'ha aclarit, no és un tràiler que arribi amb garanties. I Ben Hawkins, que ja s'ha fet mal. S'ha doblat el peu. Hawkins haurà d'intentar tirar més de 4 o 5 metres. Està buscant massa arribar baix i està tenint molts problemes. Heu de buscar tir de 4 metres o que hi hagi una ajuda i pugui doblar un pas. Bon passe de Sellers i ben guanyada la posició per Alfons Albert. Una altra vegada la connexió Sellers-Albert ha funcionat a les mil meravelles. Manolo, i Julve, que ja li té preparat Alfons, aquí que Andreu. Que sens dubte és més gran que Aaron Swinson i millor defensor. Dificultarà també el treball de Torrent. Efectivament, pues ahí está Middleton, que ahí sí que no erra. A 2, 3, 4 metres, Middleton és una gran màquina. És que du 10 punts, eh? 10 ell i 7 Swinson. Continuem ahí en 10, 10. Els 10 punts de la penya els han fet aquests dos jugadors. Víctor Hopkins, balón per Sellers, intenta furtar-li, no? Clar, falta de Murcia. La primera falta personal de Fran Murcia, que se va a la banqueta i entra ja Quique Andreu. Sí, en el canvi de Quique Andreu, Alfred busca, sobretot, Alfred Jure busca assegurar més baix de la cistella, que és on estan tenint molts problemes el Joventut. Pues ara Sellers no ha notat, que bé, Nacho ha pogut furtar-li el baló, que ja havia anat per al Palomero Swinson. Sí, ja hem vist, això és una de les coses a remarcar, vull dir, Swinson és un jugador molt efectiu al contraatac, però això també fa mermar molt a l'equip en el rebot defensiu, que és on té problemes, no? Perquè quan tenen tres homes alts, podrien rebotejar molt millor, però no els val de res, perquè ells se'n va en seguida. Se'n va corrents. Víctor Luengo! S'ha quedat curtet. L'ha deixat malament. Sí, un poc. Es veia vindre. Raúl López. I busquen sempre Middleton o Swinson. Ahí està Middleton, com veure això. Molt ben defès, per Sellers. Li ha puntejat molt bé el tir. Doncs tenim 20-17, es manté en aquests 3 puntets, a falta de 4-50, per a la fi d'esta primera meitat, entre Pamesa i Joventut. Està demanant-li el bloqueig ahir del Nacho. El triple de Nacho, que toca dalt i cau per a Middleton. Pau López, la falta personal serà, com no, de Nacho Rodilla, la segona. Portem un partit de l'estil europeu dels últims anys. Plantejador baixíssim. Amb 20-17 i... molt mal tir exterior per part dels dos equips. Però un marcador entre 50 i 60 punts.
Pues ahí está Swinson en el llançament, que no anota, i la falta personal era d'Andreu, que havia desplaçat Albert en el rebot, i els àrbitres, ni Keiser ni Jovčić, ho han vist, Nacho Rodilla. I el llançament que no entra, però que el rebot sí que s'ha pogut fer amb Middleton, el llançament havia estat d'Andreu. Si a Middleton li haguen de posar un mal nom seria el professional, eh? El professional, és un tio seriós que complís en cada equip en el que està. 12, i ja en són molts. Eh? 12 punts, eh? Per mi. Des de 9-12. Sí. Ja me dirà vostè. Hopkins, el triple de Víctor, que no ha entrat, però Swinson l'ha pillat. No? A qui li l'ha assenyalat? A Rochel. Pues a mi em semblava que Swinson havia escoltat el verd descaradament. Segona de los Rochelles. I Nick Vukovic es queixa amargament en la banqueta. Ahir no ens aclarim més. Igual té. López. Nicky ha demanat temps mort. Swinson. Grimau. Swinson. Finta, llançament, llança la fi. No, pues sí. No, pues sí, a la fi ha acabat entrant. 20-19 al marcador. Pues 20-21 ara en aquests moments. Després dice bàsquet, que volant 40, ahí tenen. És que quan vol entrar, entra, eh? La Mesa està molt estès en atac. No troba... dins no troba facilitat i fora pràcticament... Crec que també també està notant que ha canviat el seu estil de joc. No? Jugar amb tres homes dins penetren menys i tenen menys opcions. 10 de 22, 45% la Mesa. El joventut 9 de 25, el 36%. Bueno, probablement també el Pamés s'hauria d'apretar més la defensa amb Middleton, Simpson, més que res per a que no rebren i que les opcions les tinguin els altres jugadors. Quan els han deixat opcions als altres jugadors ha sigut quan millor li ha anat. Crec que és un poc difícil voler un partit d'un equip d'ACB que en 17 minuts sols han marcat dos jugadors, ells van guanyant. Jo crec que això va de rècord, eh? Jo no ho recordo. Això en un partit d'ACB que dos jugadors només d'un equip hagin anotat quasi tota una primera meitat, no? Ja dic, això és Europa i passen les coses més rares. Fermín, com li dient al senyor este que estava al costat de Fernando Roig? Gorka Arrinda, és el representant, entre altres jugadors, de Nacho Rodilla i també de José Luis Maluenda. Pues el senyor este que acabem de veure, i al costat de Fernando Roig, és el representant d'estos dos jugadors que està negociant la seva continuïtat i un altre que està negociant el Víctor Luengo, però d'això ja en parlarem després. Ara ens interessa el joc, un punt per baix. Pamesa, zona de la penya. Sí. Zona de la penya, descarada. Vist els problemes exteriors del Pamesa, la penya s'ha col·locat en la zona 3-2, col·locant-se en punta Swinson. Notícia, pues, Manolo, primera cistella. Primera cistella de Grimau. De Grimau, que pues, a la qual cosa trenca a falta de 2:44. Tornen a canviar, home, la marxa. La penya. La marxa d'anotació fins ara. 23, de 3 se'n va la penya davant. Ja pues, comença... Queda molt de partit i queda la segona meitat. No, que sé, jo confio molt en les segones meitats de Pamesa. Grimau, el que intenta acabar ahí, a la fi la gent demanava els passes. El damunt és bàsquet, el professional. De totes maneres, jo sí que vull recalcar, Isma, el que has dit tu, perquè el Pamesa no està jugant com sol, és a dir, no manté l'estructura d'equip que li ha donat tantes victòries tant al llarg de l'any passat com este, i jo recorde en guany en la Fonteta de Sant Lluís, quan Miki Vukovic jugava amb este triangle interior, va ser davant el TDK Manresa i el Pamesa va perdre perquè precisament això, es va bloquejar absolutament en atac. I jo crec que això ho està aprofitant molt bé el joventut, i ara sembla que Miki ha posat ja definitivament un 5 més habitual, és a dir, tres homes exteriors i dos interiors. Probablement ha buscat jugar massa en funció del joventut. Jo crec que en concret d'un home, massa en funció d'Aaron Swinson. Sí, i això fa que també s'ha estat molt lent i no han trobat bones posicions dins, i crec que Hopkins pràcticament ha passat desapercebut tota la primera part, no ha intentat mai tir, sempre buscar uns contra uns, driblant des de molt lluny, i això que li ha donat molt d'èxit
contra la majoria dels equips en la Copa Saporta, avui no crec que era un partit d'aquestes característiques. Pues 20-25 al marcador, ha fallat Sellers, ha errat el primer llançament de la personal que s'ha pitat allà en atac Andreu. I Raúl López, que ja ha muntat l'atac de la penya, ensenyant la jugada número 4. Pilota dins el baló d'Andreu. Bueno, esta és una acció que fan moltíssimes vegades. Busquen un passe baix, a Middleton en el poste baix. Middleton se treballa molt la posició i quan se té la posició molt treballada la passen al poste alt, normalment a Fran Murcia o Quique Andreu, i busquen passe dins. En Quique Andreu tindran problemes perquè és bon passador des del poste alt i buscarà molt a Middleton. Primer avantatge, clar. Ara no tan clar, afortunadament, després del bàsquet de Sellers, 23-27, 4 punts, però primer avantatge clar de la penya en tot el partit. Grimau, el que ha fet la penetració, i ha deixat per Andreu, que molt bé s'ha guanyat la posició i dins, per a deixar el 23-29 al marcador a falta d'un 18, per a la fi d'esta primera meitat. Nacho Rodilla, marcat per Raúl López, Víctor Luengo, Albert i Luengo, Luengo jugant per fora, creua per baix. Berni Álvarez de 3, triple de Berni, que no entra. Buscava la personal de Grimau, Raúl López. I ja munta l'atac amb el cervell del seu equip. Raúl López no és un jugador de les característiques d'Ivan Corrales, i el Joventut està jugant millor en ell, més controlat, i acaben tirant sempre els que deuen. Que bé la treta i fora, per al triple que no ha entrat afortunadament de Grimau. Nacho Rodilla, Albert 80 i baix, amb molts problemes amb Quique Andreu. Ahí està Albert, 80 amb Andreu. I la falta personal és d'Andreu, que serà la segona. Segona personal de Quique. La diferència en el partit probablement està... Ningú dels dos equips està jugant massa bé. Els dos equips molt controlats. Jo crec que probablement la diferència del marcador la dona el que el Joventut sí que ha trobat una referència en atac, en Swinson i Middleton, una referència ofensiva, i el Pamesa no ha trobat cap jugador que li passa punx en facilitat. Ahí està el segon llançament, que entra 25-29, 4 baix, i 17 segons de possessió. Els últims segons d'esta primera meitat. Raúl López, el que ha deixat ahir per a Middleton, a fora per a Grimau, Grimau que fa la penetració més a fora, i 3 segons. Menos mal, perquè Raúl López havia clavat el triple. Sí, sí. Sí, i era anar sense el punx a veure alguna possibilitat de perdre el 2 o un punt. 3 segons queden en el marcador, jugada del Pamesa, que intentarà anotar BD2, BD3, i tant se'n dona, per a tractar que el Joventut no se'n vagi al descans amb aquest avantatge de 4 punts. Igual té 2, 4 són d'avantatges mínims, però vegem molt més centrat en el partit al Joventut, que està sabent en tot moment el que fer, o el que fer. I Pamesa va un poc a cavall del que està fent la penya, i això és roït. En l'entrada de Raúl López i de Quique Andreu, jo crec que la penya ha guanyat més serenitat i estan buscant millor les seues opcions. Pamesa està jugant un ritme molt lent, però avui no troba cap opció ofensiva vàlida, i probablement tindran que buscar algun tipus de revulsiu per canviar el ritme. Pot ser l'entrada de Maluenda, pot ser el jugar en tres baixes. Bé, ara és Maluenda. Ara és Maluenda per a esta jugada final. Suposo que és per a buscar 4 exteriors per a un tir de 3, no? Pues ara estan Víctor Rodilla, Maluenda i Berni Álvarez. I a la banda el baló que té Albert.
Ahí el veu, mare meva. I l'ha passat a... I a més... No s'ha mereixat el temps. Ara traurà el Joventut i... S'ha acabat el temps. En la mateixa posició d'on ha tret Alfons Albert. No on ha anat la pilota, sinó d'on ha tret Alfons Albert, en el qual es possibilita una bona opció de tir, perquè tenen 3 segons, però estan en atac. Clar, ja està. Doncs no ha estat molt centrada la cosa, no? No ha funcionat. La jugada no ha eixit segur gent bé de com demanava Miki Vukovic. Les cares dels germans Roig són un poema, eh? No denoten cap optimisme. No. Això ha de canviar, eh? Com? Que això ha de canviar, que queda la segona meitat. Clar, home, clar. Les equips de segones parts. Avui la segona part serà molt important canviar el ritme. El problema és que els canvis de ritme ens ho puc vindre en la Copa de Porta en Víctor Luengo, Maluenda i César Alonso. I avui no està César, Nacho Rodilla està en problemes. Jo crec que la millor de les maneres que Nacho Maluenda, que Maluenda, Jesús Maluenda, serà important a la millor segon part per a alguns minuts per a canviar-li un toc el ritme al partit. Rodilla, Maluenda, Víctor podria ser la única solució. Entra en Isinverni també quan toque, però bé. Atenció, perquè aquests 3 segons ja me'n pareixien quasi 5. Doncs bé, no ha hagut variació ni en un costat ni en l'altre. 25-29. El marcador en esta primera meitat són 4 punts d'avantatge per al Joventut de Badalona. Isma, una primera part, diríem, del primer temps, els primers 10 minuts, 12 minuts, com si fa, com si no fa, oscil·lant algun puntet amunt o avall per Pamesa, que si no trobava el primer joc tampoc el trobava la penya, però ha hagut d'entrar Raúl López i canviar tot. Sí, i mal partit, jo crec, inclús per els dos equips. Crec que estan jugant molt controlat, buscant molt el pas a dins, però el joc tampoc és molt clar en cap dels dos equips. I en una carència gran per banda dels equips de tir exterior. És un poc inconcebible, dos equips espanyols que jugant entre ells el tir exterior siga depriment, vull dir, el poc que el busquen i els desencertats que estan. Molt bé, doncs anem a la publicitat i tornem de seguida per a viure esta segona meitat del quart de final de la Copa Raimundo Saporta. Recorden, al descans, 25-29. La natura més impactant crida a la teua porta. Sobrevolaràs mons desconeguts. Et submergiràs amb criatures misterioses. La vida t'espera als documentals del segon canal de Televisió Valenciana. Lavavajillas Balay muy eficaces con 5 presiones de lavado. Lavavajillas Balay. Innovación. Se nota que comes Trident sin azúcar. Porque enseñas los dientes. Trident sin azúcar. El mejor sabor para ti y para tus dientes. Dissabte. Doble cita al segon canal de Televisió Valenciana. A partir de les 4, l'Elx jugarà l'opció de ser líder contra el Palamós. I després, en segona, l'Hèrcules lluitarà per fugir de la cua contra el Compostela. Disfruta en directe el millor futbol de segona divisió. Dissabte, pel segon canal de Televisió Valenciana.
ocasions de nou des del pavelló de la Font de Sant Lluís, on estem vivint el descans. Ahí tenim les estadístiques. Comencem pel resultat. De moment, 25-29, 4 punts baix. Pamesa València davant del Joventut de Badalona. I la veritat és que les estadístiques diuen el mal que han estat els dos equips, sobretot en els llançaments a la mitja distància, pràcticament no n'ha hagut més que en comptadíssimes ocasions, i sobretot també que de triples no n'ha hagut cap, ni per un costat ni per l'altre. Sí, se n'ha jugat el Joventut i no n'ha fet cap, per 3 el Pamesa, que tampoc n'ha notat cap, 3 de 4 en les personals, al igual que el Joventut de Badalona, 11 de 24, 45% en el llançament de dos, però és que ha llançat molt poc, no és un problema. I 13 de 24, l'equip d'Adolfo Julve, amb el 54%. Però, Isma, la veritat és que aquesta segona meitat, Mick Ivukovic canvia les coses i sol ser més el Pamesa el que duga la marxa del partit, o les coses van estar molt difícils. Hola. Sí, entre altres coses, perquè el Joventut tampoc és l'equip de l'any passat, ràpid, elèctric, vibrant, vull dir, que tampoc té tants jugadors avui per fer un xoc d'aixes característiques, no? Probablement, el Pamesa, la segona part, una de les coses importants deu de ser la defensa de Middleton, que està sent un poc el que s'està mantenint en atac al Joventut, però sobretot canviar el ritme i trobar un poc més de fluïdes en atac. Ahí tenim a Middleton, 16 punts en la primera meitat dels 29 que ha fet el seu equip. Sí, l'aportació de Hopkins també ha de ser molt major de lo que ha sigut la primera part. 4 punts, però a més, sempre buscant el mateix tipus d'acció, i crec que ha de buscar Hopkins també molt més tirs de 4-5 metres, traure un poc més als seus defensors. I també important, crec, és el Pamesa en atac ha de jugar molt més fluid. Crec que no està trobant cap referent. Crec que algú dels jugadors tindrà que assumir. I probablement els dos únics que puguen fer això són Hopkins i Nacho Rodríguez. Molt bé, doncs anem a una mínima pausa per a la publicitat i ja tornem per estar de seguit en la segona meitat d'aquest partit entre Pamesa i Joventut. Dissabte, doble cita al segon canal de Televisió Valenciana. A partir de les 4, l'Elx es jugarà l'opció de ser líder contra el Palamós. I després, en segona, l'Hèrcules lluitarà per fugir de la cua contra el Compostela. Disfruta en directe el millor futbol de segona divisió. Dissabte, pel segon canal de Televisió Valenciana. Cada vesprada vine a fer ruta amb Ximo Rovira. El concurs més viatger de la tele té les proves més atrevides. Un dels dos concursants es col·locarà d'esquenes. I molts diners a guanyar. Que concursants aixina fan afició, correcte, sí senyor. Afina la memòria i vine de viatge per tota la comunitat. Una construcció típica de... Paraula prohibida. De punta a punta, de dilluns a divendres... Ara no ho sabia, ho sé. Pel segon canal de Televisió Valenciana. De nou des del pavelló de la Fonteta de Sant Lluís, encara estem en el descans, eixint els jugadors del Joventut de Badalona, ja després d'haver parlat amb el seu entrenador, amb Alfred Julve, és de Pamesa València, no han eixit encara a la pista, els dos àrbitres ho fan en aquests moments, recorden, al descans 25-29,
4 punts dalt el Joventut de Badalona, que en els últims minuts de la primera meitat, sobretot a partir del minut 12 endavant, amb l'entrada del base de Raúl López, ho ha tingut molt, molt més clar aquest jugar que Pamesa València, que amb tres grans en la pista d'eixida, intentant sobretot parar a Swinson i intentar també fer la vida impossible a Middleton, pues la veritat és que ahir s'han perdut un poc entre circumstàncies rares i no ha funcionat de cap manera això que ha ficat Miki Vukovic en pista i en joc. I Xame Middleton amb 16 punts és el màxim anotador del partit i el màxim anotador també dels dos equips. Wyvern i Álvarez de moment no ha pogut fer més que eixe bàsquet que veuen vostès ahir repetit, i la veritat és que no està funcionant bé el Pamesa València. Molt hauran de canviar les coses en esta segona meitat, perquè del contrari el primer partit d'eliminatòria es pot ficar molt coster amunt, la qual cosa li posaria, si cap, quasi impossible la victòria en el partit de tornada. Això és tot per a l'informatiu Isabel Sánchez, Canal 9. Recorden que seguim en Notícies 9. Pues així estan les coses de moment, i com diguem, Isma, o fa algo Miki Vukovic i jo no sóc entrenador, o les coses van a estar molt complicades en la segona part. La segona part, de totes maneres, crec que el Pamesa ha de buscar un partit més calent, no? El partit està sent massa celat i això li convé. Això no és un partit de lliga, que ha guanyat un punt. Això és un partit de copa. Jo penso que el Pamesa ha de jugar un partit més calent per motivar el públic, per encendre i fer que el partit siga molt més obert, no? Si el partit se du com va, malament per al Pamesa. Fermín, una cosa que estàs comentant tu en el descans, jugar amb estos tres grans no ens ha anat gens bé, al llarg de la lliga. No, perquè jo només ho he vist en la Fonteta, en el partit contra el Teleca Manresa, ja ho he comentat abans, i el Pamesa es va bloquejar. I jo crec que el Pamesa s'ha fet gran a base de ser ell mateix. I avui ha renunciat, jo crec que per Swinson, a jugar com sol fer-ho, i ho està pagant car. Jo crec que el Joventut és un gran equip, però no és el millor Joventut dels últims 10 anys. I este Pamesa jo crec que pot guanyar-li al Joventut. Jo crec que ve si juga com sap. I és el que esperem veure, i estic segur que ara, entre els xicotets, anem a veure en la segona meitat. Pues això és el que esperem veure en la segona meitat. La reacció del Pamesa amb els tres menuts, menús per dir-ho d'alguna forma, eh? No ens entenguem mal. Menús que són tios d'un 90, eh? No. A mi me trauen un cap. Més que això, el que hi ha que remarcar, més que lo de mencionar, el que fa és que resta velocitat. Una cosa te dona més rebot i més consistència en el xoc interior, però te resta velocitat. I això és probablement el que ha passat a lo llarg de la major part de la primera part. Pues recorden que per part de Pamesa València el màxim anotador de la primera meitat ha sigut Alfons Albert amb 10 punts, i per part del Joventut 16 punts, els que ha anotat Middleton, 9 punts ha anotat Swinson, 2 punts Grimau i Andreu. Això espera el descans, eh? Les palometes estan boníssimes. No em vol el senyor, no cal. I ajuden a matar els nervis, no? I a fer la cosa un poquet més saladeta. Va, més boniqueta, més saladeta, més emotiva, més bonica, més vibrant. Perquè amb 9.000 persones, en un moment en què en la primera meitat pareixia que estiguera mig buit el pavelló. I és que avui no hi ha bones vibracions per ahir. A veure si canvien els bioritmes en esta segona meitat i podem viure la tensió, l'emotivitat, la força, l'espectacle i les vibracions que hem tingut en altres encontres. De moment, Berni Álvarez en pista, amb Sellers, Hopkins, Rodilla i Víctor Luengo. Estem parlant de lo que s'havia de fer i ja s'ha fet, ahí està. El 5 del 14 de 14. Eixa és la xua. I ha ajudat per César Alonso en altres moments, i Maluenda i tal, en la qual cosa, pues, jo crec que això pot començar a funcionar d'una altra manera, encara que ara Raúl López sí que és de la partida, en companyia de Swinson, Andreu, Middleton i Biota. Primer valor recuperat per Pamesa. Qüestió important, quan se va baix, de 4 punts, el triple que no entra de Berni Álvarez, que llàstima. Andreu l'ha recuperat per a Raúl López, la penetració, i l'ha deixat per a Biota, que venia corrents.
excel·lent assistència de Raúl López. 26-31. Mirant el jugador que venia a l'altre costat quan ja estava baix de l'assistència. Ahí tenéis la repetición, magnífica la asistencia. Víctor Luengo. Y la falta personal y cabo a Middleton sobre Hopkins. De la cual casi se alegra Hopkins. Pero es un partido en pocas faltas. Ya que dir que la primera parte, el Pamesa sols ha tirat 4 tirs lliures y el Juventud 5 tirs lliures. La segona personal de Pío, no sé, la va passar res. Un partit que els àrbitres no estan pitant massa fort. Hopkins, no ha anat a Hopkins, continuem ahí, trencant-nos els cuernos ahí dins per part de Hopkins, intenta clavar-ho com siga, però no, no, i això no és la forma i manera, així no pot ser. Raúl López, que ha rodat fora amb Nacho Viota, Swinson, Raúl, que dona fora per a Middleton. Este per a Viota, que ha vingut cap ací, ara assistís per a Middleton. I a rat el llançament i el baló ja per a Nacho Rodilla. El triple és de Berni, que no entra, aprofita el seu rebot i fa bàsquet. I ara el que no ha aprofitat és Swinson. Segueix el Pamesa tenint massa problemes en atac. No es troben posicions bones i ni fluïdes. Hopkins ha jugat un 1 contra 1 abans massa pronte. Crec que hauran de trobar més fluïdes en atac estàtic i un poc més de ritme també en les transicions de defensa-atac. Ara el pavelló és un forn. La gent ha cridat de força Pamesa. Sellers. Marcat per Andreu, ahí està Nacho, que no s'ha decidit a tirar i aquí li ha fet falta personal. Raúl López, és la segona personal del base del Joventut, ahí tenim la repetició. Nacho assenyala la jugada número 1, Víctor Luengo. Amb Berni, a punt d'estapar-li el baló a Berni, el baló és de Víctor, que busca de fora cap a dins, no s'assenyala res. Sembla que Guique Andreu li ha pogut fer el tap a Víctor Luengo. 27-31 al marcador, es manté aquest avantatge curtet, però de moment bo per a el Joventut. De 4 punts, la penetració de Nacho Viota, la deixa perfectament per a Middleton. I deixa 27-33 el marcador. Jo crec que mai en tota la competició europea havíem estat a aquestes altures 6 punts baix. Hi ha coses que sembla un contrasentit. El Pamesa, tant ara com en la Lliga, quan la Lliga ha parat, li ha costat molt trobar els ritmes. I quan ha tingut 3, 4 o 5 partits seguits, ha jugat els partits de la Copa s'aporta molt de ritme. La veritat és que està jugant molt, molt, molt espès, li costa molt totes les opcions i totes són a base de coratge, d'un driblant contra la defensa. Pues l'Electric Maluenda, que es prepara ja per entrar a la pista, Víctor Luengo, el que cedeix. No ha estat molt afortunat, Víctor Luengo. Bé, el Pamesa ara fa una aposta forta perquè va jugar en tres exteriors que ningú d'ells pot defensar mínimament a Swinson, sobretot si Swinson juga d'esquena. Anem a veure, per almenys, que canvi el ritme del partit i que trobi un col·lectiu més de fluïdes del xoc ofensiu del Pamesa. 29-33 al marcador. Van a canviar a zona. Jo ja m'imaginava que canviarien a zona. Raúl López està demanant que creuen Nacho Viota per baix Swinson. Swinson el que talla. Marcat ara per Berni Álvarez, Quique Andreu amb Berni Álvarez sobre Swinson. Swinson que gira de cara a l'anella, finta, llança i anota. 29-35. Anem a veure el tipus realment de defensa que està fent el Pamesa, perquè alguns jugadors s'han seguit. Suposa que serà una zona acoplant a determinats jugadors. És Malu el que fa la penetració i anota.
com si no ho saberen, que Swinson fa aquestes coses. Este és un problema. L'entrada Maluenda va donar més fluïdes ofensiva, però les transicions ofensives de Swinson són temibles, perquè ell no es queda al rebot i és un jugador molt difícil de parar si no estan en 5 col·locats en defensa. El triple que no ha entrat per un pelet de Maluenda era important que se va entrar. Demana ja Swinson. Raúl López, marcat per Nacho Rodilla, 31-37. A veure si es passa les piles. El Pamesa d'una vegada. Atenció, a punt de recuperar Nacho, però ho ha fet Maluenda. Bàsquet de Maluenda. Maluenda necessita revolucionar el partit. I 33-37 el marcador. Torna la diferència als 4 punts. I el pavelló subclap. Electricitat necessitava el Pamesa. I també la Fonteta. Ahí està Nacho Vieta en la penetració, que bé l'ha deixat per a Middleton. Impressionant la bronca dels dos entrenadors del Joventut quan la recuperació del Pamesa als jugadors que no han baixat a defensar. Impressionant, impressionant. Maluenda, el que creua baló amb Sellers. Sellers, marcat per Quique Andreu, busca ahí la penetració, un 1 contra 1, i la personal que li cau a Quique, que serà... Pense que és molt important carregar de faltes a Quique Andreu. L'entrada de Quique Andreu li ha donat moltíssima solidesa al Joventut baix de la cistella. De fet, pràcticament s'ha acabat els rebots ofensius del Pamesa València en l'entrada de Quique Andreu. Però no ha anat a Sellers. El llançament de personal. 14-28 per a la fi del partit. 30-39, 6 punts d'alt. Joventut, 34-39, 5 punts dalt, el Joventut. Raúl López, el que parla amb Quique Andreu, i fora Swinson. Ara es creua per dins, el baló pivota, el bloqueig de Raúl López per a Swinson, Swinson marcat per Berni Álvarez. Middleton, pivota, la penetració de pivota i la personal de Hopkins. Falta ben senyalada. El Joventut va insistir una vegada darrere d'altra en deixar 1 contra 1 a Simpson, perquè saben que és molt superior físicament, i quan ja s'ha una ajuda doblarà el passe com ara per a una penetració fàcil. Nacho Biota, el que fa el llançament, i no anata. De tota manera, millor que els que acaben els atacs siguen Nacho Biota, Raúl López, Quique Andreu, i no siguen Middleton o Swinson. 3 punts de Nacho Biota, és la primera que anota de faltes personals. El jugador del Joventut. Nacho Rodilla, Berni. José Luis Maluenda. Marcat per Swinson, Hopkins. Amb Middleton. Sempre està fent la mateixa. I ara sí que anota Hopkins. Però Hopkins ha de buscar més les opcions des de 4 metres, no tan baix de la cistella, que a més les ajudes de Quique Andreu li estan impossibilitant arribar a baix. Es prepara Fran Múrcia. En el Joventut per entrar. Raúl López amb Swinson. Fan ara una zona ajustant. I que llàstima, perquè... Que pense que és una defensa que li pot donar rendiment, perquè el Joventut no està tenint molt bon tir exterior. Per què poquet no se n'ha pogut anar Berni al contraatac? En l'entrada de Fran Múrcia probablement busquen un relleu de donar un descans a Middleton, que no ha estat, crec que no ha fet ningú punt o dos punts sols. Doncs ara sí que ha pogut recuperar Nacho Rodilla. José Luis Maluenda, pinta, llança, no piten res. Crec que no ha sigut falta, que la defensa ha estat ben col·locada davant. No han estimat res els àrbitres. I ja jugant Andreu, el Hopkins, deixava baix per a Biota, a punt de recuperar Sellers, ho ha fet. I es desespera Julve. Nacho de 3, no entra. Però no pot collir el rebot Hopkins tampoc. Els problemes del Pamesa són totalment en atac, en defensa. Estan complint ara, la defensa està en la que canvien automàticament en les posicions.
segueixen els jugadors quan tallen, però si canvien sense tallar, canvien les posicions, jo penso que els està donant bon resultat. Pues ara és Maluenda el que deixa el contraatac i la falta intencionada, assenyala l'àrbitre, em sembla rigorosa, i hem de ser honrats en aquesta apreciació, encara que ens afavorisca molt. No l'ha assenyalada. Sí, a mi m'ha semblat exacte, un poc... Encara que ens afavorisca excessiva, molt... excessiva, probablement el jugador... Personal ho és, personal busca... ho és. Ah, bueno. Jo crec que... Manolo, perdona, jo busca crec que ha sigut falta, la compensació per la que no li ha assenyalat a Nacho sí, sí. el triple. Sí, sí, efectivament. Pues José Luis Maluenda, que desaprofita el primer. Els llançaments de personal. Mare meu, a plorant, plorant. Acaba entrant. De tota manera, el Pamesa... 37-40, 3 punters. Està ahí, si aconseguís un poc afinar en atac, jo crec que qualsevol diferència és bona. Bona, no, no, no hi ha per què pensar que el partit de volta en la Lliga se va guanyar allà. Exacte. El valor és per a Berni, que avui no s'ha estrenat encara del 3 de 2. Bàsquet! Diu que no! Com pots dir que no val? Bé, esta és una jugada que jo vull dir una cosa. Així en Espanya, això és bàsquet. Però la veritat és que tots els àrbits d'europeus, en el primer pas, quan piten la falta, no la donen vàlida. No sé per què, però en Espanya sí que, si se fa falta el primer pas, se dona vàlida. Però tinc que reconèixer que ningú àrbit de la Copa de Saporta així ha donat vàlida aquest tipus de cistelles. Doncs pues és que la Copa Saporta ja està mal. Ahí tenim a Berni, més allà de 6-25, inicia la penetració de Nacho Biotal i la deixa per a Hopkins, que talla, i ara compensem, i li pita una personal a Múrcia, a Fran Múrcia, que serà la tercera, i és important, perquè Andreu està en 3 i Fran Múrcia està en 3. Dos dels pivots nacionals del Joventut, Hopkins. Juga Pamesa per a, fins i tot, poder empatar el partit. Jo no sé què ha fet ahí Hopkins. Quina costarada. Quina costarada s'ha pegat ahí. Raúl López, que valent. Ja que tindré cor i ja que tindré molt d'esperit per a aquestes coses. Jugador que és primer any de sènior, eh? L'any passat, sembla que va quedar campió d'Europa en la selecció espanyola júnior. O sigui, és... Una joia. Sí, aquest és un dels jugadors amb molt de futur. Ahí tenim la costarada que s'ha pegat, pobret. Els companys s'han protegit amb les cames perquè no es fotera contra el calaix. Hopkins, de fora cap a dins, marcat per Múrcia, deixa fora per al triple de Maluenda. Triple! Triple! Que ganes tenia de dir-ho! El triple de Maluenda, empat a 40, 11-19. Este pot ser un altre partit. El triple de Múrcia, i és que a este no hi ha que deixar-lo, que a este el coneguem, i sabem que la sordeta de 3 de 3 les passa. Que l'últim partit contra el Madrid va estar molt encertat de tir de 3 també, Fran Múrcia. Ferran López, 40-43, poca durada l'alegria. Juga en atac Andreu. Era eixamplar l'avantatge del seu equip. Swinson amb Maluenda, li finta, Maluenda no cau en la finta. Li l'ha deixat ahir de fora dins per a Múrcia, que es juga un ganxo a les estrales que no li xip bé. I Maluenda amb Nacho Rodilla, que assenyala la jugada número 1. Berni, el que creua per baix. Hopkins, ara mort. Fixa Berni, Rodilla fora. Canvia la jugada. Queden 9 segons només. Atenció, Sellers, que fa el que no havia de fer, però ha recuperat Maluenda i li ha caigut la falta personal a Raúl López. Menos mal, perquè Swinson ja preparava una de les seues esmaixades. Quarta falta de Raúl López. Jo penso que això és bo per al Pamesa, perquè en Iván Corrales juguen menys controlats. Canvi ara entre Iván Corrales. Doncs jo crec que sí, que li va millor al Pamesa a Iván Corrales. A més, li ha anat millor al llarg de tots els 12 minuts que ha jugat en la primera meitat. No ha notat José Luis Maluenda. Manolo, perdona, quin percentatge té el Pamesa en tirs lliures? Doncs en tirs lliures, ara mateix, diu 7 de 11.
El 58. No molt dolent, però arriba, que ha sigut en els últims 20 lliures. Sí, exacte, arriba al 58% ara, 7 de 12. 4 de 6 té el Joventut. Ivan Corral a baix per a Swinson, la demana Ivan Corral, fa la penetració, deixa baix, de fora a baix Murcia. Ah, són 3 segons, a mi que no em diguin. També torejar-la per baix. Sempre que han estat en zona, fins ara els ha anat bé. Sí. Ui, que bé l'han deixat ahir per a Sellers, que ara sí que anota i val 42-43. I tens mort d'Alfred Julbe. Este Pamesa i Achua més semblant al que normalment acostuma. Fermín, seguís tu un poquet. Sí, a més, han fet un partit, estan fent un partit molt més calent, que és el que li interessava al Pamesa, no? Un partit tan gelat, tan controlant el partit. No? Crec que ara és el moment d'anar-se'n, perquè a més el Juventut tampoc està trobant molt clar el camí de trencar la zona del Pamesa, perquè pràcticament en tir exterior el Juventut no està tampoc molt encertat. No, Ismael, també hi ha una cosa certa, no? L'altre dia comentaves el partit del Madrid, del Joventut, no? Murcia estigui ben els triples. Middleton anota 26 punts en la primera meitat, però després va baixar moltíssim. Aaron Swinson tampoc no és un home de segones meitats normalment. És a dir, que el Pamesa ara té absolutament tot. Ha canviat el ritme, té el públic ja dins del partit, i jo crec que ara, en els 9-26 que queden, és el moment de pegar-li la volta al marcador. A més, en esta defensa emplaçant zona, s'ofega més a Middleton i Swinson, i els que tenen que resoldre són pues, Ivan Corrales, Biota, Fran Murcia. Jo crec que ells cometran molt més errors que Middleton i Swinson. De tota manera, també és importantíssima la recuperació de balons. Jo crec que el Pamesa ha de recuperar més pilotes, també crear que el partit sigui més calent, perquè si el partit se fa molt calent, el públic mateix portarà el Pamesa a guanyar el partit. Estem ahí, 43-43. 43-43 al marcador, a falta de 9-10. I com dèiem, això sembla un altre partit ja en estos moments. Nacho Biota, el que marca Berni Álvarez. El balón que Rada farà per a Corrales. Middleton, que evidentment havia de tornar a la pista, com no. Sellers, ara la marca molt bé. L'ajuda José Molins, Maluenda també està molt bé. Swinson, baix, per a la possessió que s'ha acabat. Efectivament, com assenyala la taula, s'havia acabat la possessió. Demana lluita a Julbe. No li la donen. I fem un mínim parèntesi en el bàsquet. Al Villarreal, després dels incidents de l'altre dia, li ha caigut un partit de sanció. El mínim i segur que serà recorrit per la directiva que presidix Fernando Roig. Berni Álvarez amb Maluenda. Maluenda, el que ha penjat ahir dins per a Sellers. Sellers que es gira, llança, no anota, però es fa el rebot. Bàsquet de Sellers, 45-43. A falta de 8-25, este Pamesa comença a agradar-me, Fermín. Jo crec que este ja és el Pamesa del 14-14, i te vaig a dir una cosa, del 15-15. Pues ahí estem, del 15-15. I si no, que ens ho tiren en cara, igual que diguin el que vulguin. Ahí està Corrales, baix amb Fran Murcia, que ve a girar Fran Murcia, que bé ho ha fet. El Joventut, en el partit que va jugar contra el Madrid, últim partit de Lliga, també va atacar molt malament la zona. De fet, el Madrid se'n va anar quan li va defendre zona al Joventut. José Luis Maluenda, el que demanava baix era Hawkins dalt per a Sellers. Estan jugant ahir en aquest triangle Sellers-Hopkins. Baló dins per a Hopkins. Ah, que llàstima, el rebot l'ha aprofitat Corrales. Pense que mal passe de Sellers. Hopkins tenia ben guanyat la posició. Crec que no, la pilota no ha anat on devia. No tocava, li la demanava en el braç estirat. Hopkins, la falta personal de José Luis Maluenda. És la primera falta personal. No hi ha llançaments encara. Fran Murcia, fora per a Corrales.
Maluenda està amb Swinson des de fa una estona i li va molt millor, com no al Pamesa. Nacho Rodilla en Corrales i ahí busca Biota, el baló per a Múrcia. A punt de furtar el baló Rodilla, ara sí que estan rodant per fora amb Biota i el baló que l'ha deixat en falta personal, diu de Hopkins. L'àrbitre seria la segona falta personal de Ver Hopkins. Comesa sobre Fran Múrcia. En esta zona que fa el Pamesa s'ha d'estar molt pendent, sobretot d'Aaron Swinson, que es mereixa molt bé davall de la cistella, sempre. Ell busca sempre ahí l'esquena dels pivots per a rebre passades, i jo crec que aquesta és la principal preocupació. Pues Múrcia, que no ha fallat, amb aquesta munyiqueta que Déu li ha donat tan agraciada. 45-47. Maluenda, jugada de punt que assenyala Nacho Rodilla. Hopkins aixita fora. José Luis Maluenda, Berni Álvarez, finta. I de fora acaba dins la falta personal. La tercera de Middleton. Que ha quedat totalment eclipsat en la segona part. Pràcticament intervenen molt poques accions i està rebent molt pocs balons. Havia fet 16 punts en la primera meitat i ara n'ha fet 4 en aquesta segona meitat. Ha anat a Ver Hopkins. 46-47. Més emoció impossible. L'aportació de Hopkins en els quasi 7 minuts que tenen ha de ser molt decisiva. I el segon, que també entra, empata el partit a 47-6-48 per a la fi de l'encontre. M'he callat per a que escolten molt bé xiulets de les 9.000 espectadors del pavelló de la Fonteta que intenten posar tota la pressió. Ahir hi havia hagut veus. El triple que vola i no entra, el rebot que l'intentava Swinson i li cau la personal. Falta de Berni Álvarez. Este és el perill que remarcaven, i és que Swinson es mourà molt per baix i serà perillós en el rebot ofensiu. Swinson, més que tirant, serà perillós en el rebot ofensiu. Com que no hi ha bonus encara, es trau de fons. Corrales, la buscava Biota, però a la fi ha acabat amb Fran Múrcia i Corrales, fora Swinson. Fran Múrcia, Biota, el que creua per baix, però no, Joan Corrales, Biota, Corrales, està demanant-li que es creue Swinson, ahir l'ha rebut, Biota, Middleton, el que ix cap al coll de la botella, deixant-li espai a Biota la penetració, que no es barallen els dos, que són del mateix equip, que són Hopkins i Sellers. Nacho, amb Berni Álvarez de 3, Mr. Triple Wing. No està funcionant el tir de Berni Wing, que ja està mal. Ivan Corrales, que no ha anat, i el rebot com no l'ha collit. Aaron Swinson. Berni està tenint problemes, sobretot perquè Nacho Biota és molt gran i està molt damunt d'ell. El problema és que la zona d'ajust es va bé, estan ajustant-se bé, estan aconseguint que tiren els que no deuen, i els que no deuen està tirant més Biota i està fallant. Però Swinson es mou per baix i és molt difícil parar Swinson en el rebot, tant a Berni Álvarez com a Maluenda. Doncs així ho tenim, així tenim de moment com a màxim anotador a Rod Sellers en el Pamesa València amb aquests 13 punts. I els 20 punts de Middleton, dels quals l'aportació de Sergi han seguit en la primera meitat, és a dir, la repetició de Swinson. Aaron Swinson amb 13 punts. El segon millor anotador del Joventut. I després ja repartidets i molt poquet. El més encertat ells també entre Murti en 7 i 3. Recorde que un des de Murti és de triple, ahí tenim. En els 47 punts del Pamesa, com es repartís l'estadística? 66, 51 i 10 en els tirs d'1, 2 i 3. Per part del Joventut, 75, 54 i 11. És molt similar. Estan a 47 empatats, els dos.
no han tingut avui ninguna ametralladora humana i fora com per a fer punt. Winson no anota. I com ho celebra la Fonteta? Ahí està cridant la Fonteta de Valet del segon, que sí que l'ha anat a Swinson, 47-48, un punt d'alt en joventut, quan anem a entrar en, després d'esta posició, en els 5 últims minuts de partit. Víctor, que ha tornat a la pista, Maluenda, el bloqueig l'ha fet Hopkins, José Luis Maluenda... Que llàstima, és que se n'ha de dins. Doncs mal que ha aprofitat Nacho Sellers, aquí li ha faltat el valor. Piota i la personal és... L'entrada de Víctor Luengo probablement està motivada per els problemes en el rebot defensiu, a més que Berni Álvarez tampoc ha trobat massa bones posicions de tir al llarg del partit. No, l'han tingut molt ben subjecte. Sobretot Biota, que ha sigut el que més tres li ha tocat. Iván Corrales, el que no ha anat a veure aquest rebot, en principi era per a Hawkins. No ha pogut recuperar-lo José Luis Maluenda. Sí, però Maluenda ha intentat i crec que la fora està de Maluenda, però no sé si l'últim en tocar ha sigut Hopkins o Swinson, abans de que anara fora, després ha sigut Maluenda. Anava a veure la repetició, pues l'últim en tocar és... No sé si ha sigut Hopkins o Fran Murcia, però després Maluenda... Sembla que Hopkins està ensecant la pista. Morales, amb Biota. El baló per a Biota, Murcia, amb Hopkins. Murcia, el que fa el revers, llança el ganxet i no entra. I Swinson, que volia cobrar-se una personal, ha estat... Ha volgut fer de llest ahí, no li ha eixit bé. El pavelló és un clam. Comissi 47-48, a falta de 4-28 per a la fi d'este partit. El Hopkins, fora, Víctor Luengo, que fa la penetració i el bàsquet. 49-48, un punt. Yes. Sembla que és la seva primera cistella. Avui l'aportació de Víctor Luengo no ha estat al nivell de lo que porta al llarg de la temporada. I ni tenia por ell, perquè diu que contra la penya no se li donen bons partits. Ja tenia raó. I és que el factor psicològic també compta. Murcia, el que finta i finta i refinta, a la filla en Seino Anata, però el rebot es fa Sellers i la personal és de Murcia. Pues si és de Murcia, és la quinta. El més positiu de la defensa del Pamesa és que està aconseguint que tiren els que no deuen tirar. Swinson sols ha tirat de rebot. Jo crec que això és positiu per al Pamesa, no? Probablement, de tota manera, el problema del Pamesa segueix sent l'atac, li costa molt trobar com fàcil. I avui el camí de Hopkins és molt determinant. Una metge bé, que s'ha fet amb el baló i ahir li ha col·locat la mà a Sellers. En el rebot, digues. Sí, ha estat la falta de tires malament, busques recuperar en el rebot i normalment fas falta. 50-48, es feia des de la primera meitat, acabant-se la primera meitat, que no estava, vull dir, mitjançant la primera meitat, que Pamesa no tornava a tindre 3 punts d'avantatge. Això ha sigut fins l'entrada de Raúl López. Iván Corrales assenyala la mateixa jugada d'abans. El bloqueig d'Al Biota, busca baixa Swinson. Este torna fora, hi haurà camp enrere. I si la recupera Víctor Luengo, que no la recupera, però igual té. Tens mort de lluvia, Manolo. Pues tens mort de lluvia, evidentment. Quin moment, no?, de Swinson per a perdre un baló com aquest. Sí, a més, bueno, el partit està equilibrat i ara consisteix en augmentar el màxim número de punts, no?, de cara al partit de volta. La penya està ben descentrada i porta molts minuts, que tampoc fa un bàsquet fàcil. Ha tingut uns moments bons la segona part, però ara ja porta molts minuts, que tots els seus bàsquets són a trompicons, en rebots. Crec que ara és el moment per adquirir una diferència que es pugui defendre en Badalona. Efectivament, i el pavelló de la Fonteta, el que vostès escolten de fons en el bàsquet ahí de Víctor Luengo en la repetició.
Ahí está una otra presa del primer básquet del Capi en todo el partido. Y el pabellón ahora sí que es un clam y una festa. Es que Antonio ha creado así escuela, ¿eh? Sí, sí. Ya es nanos ya todos en la bufandeta y ahí pegan-li. La veritat és que amb les 9.000 persones hi tenim punt dels titulars 34 i 14, 44 i 14. 37 punts dels titulars del Pavesa per 44 del Badalona i 14 i 14. Els punts que han aportat els homes que no han sigut el 5 inicial. Víctor farà per a Sellers. Nacho Rovilla que la demana. Ivan Corrales que l'apreta més que les sabates noves. Malvenda, baix per a Hawkins, de fora a dins, Vic. La penetració de Nacho, que se li ha escapat del valor, mare de Déu, mare de Déu, mare de Déu. L'elèctric, l'elèctric, l'elèctric és elèctric per a tot. Queden 4 segons, 3, 2, 1, penetren, però el rebot està a Zedek. I el bàsquet també. Puntal Pamesa, falta de 2.45. Julve que s'ha enfadat amb els àrbitres i amb la taula. I el pavelló és un clam, el que demana. I jo crec que Julve... Julve demanava que la cistella de Rot, el tir de Víctor, havia sigut fora de temps. Julve, la veritat és que no anem a recordar d'aquest episodi. Deixem-nos tard. L'important és el partit. Andreu baix per a Swimson. I ahir sí que no erra. 2-27, 53-50. Així pot passar de tot. La taquicàrdia. Hawkins. Acat per Middleton i el valor a fora. Que llàstima ara. El camp enrere, evidentment. Ha forçat massa. Clar, ha forçat massa la qüestió, ahir la jugada, falta de dos. No, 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 Pavesa no està clar avui, està molt espès. Ahí tenim la recuperació d'abans de Manuela. Ahí està l'entrada de Víctor i el bàsquet de Sellers. Corrales, fora per a Middleton. Es creua Swinson per baix. Amb Andreu, Swinson. I la personal de Víctor Luengo, que serà la tercera falta personal del capità. Tercera falta personal, Víctor Luengo. Deuran d'ajudar ara molt més dins, perquè estan buscant obsessivament a Swinson dins. I a més, ara el Pamesa està sense faltes i tota falta serà... Ara ja la pròxima ja és de tir per a Joventut. Aguantar molt bé Pamesa fins a 1.45. I la vessant de les personals. Corrales. El bloqueig és de Middleton, ahí està Corrales amb Vicky Andreu. Busca que es creue per baix Swinson. Brau a fora per a Corrales, este per a Middleton i ahí sempre fa la mateixa. Però el rebot està per Hopkins i la falta personal de Swinson. Ben senyalada perquè... Li ha fet el llit, eh? Ell fugia, però movent-se ha fet que l'altre jugador se desequilibrada. No ha buscat intencionadament això. És la tercera. S'ha mogut i es falta. Tercera d'Aaron Swinson. Llançaments per a Hopkins. Hi ha falta a 1.28, en teoria 3 posicions. Es pot deixar el Pamesa amb aquests 5 punts d'avantatge. Que si no recordem mal, fins que la primera meitat amb uns 6 punts d'avantatge en el moment donat del Pamesa, però s'ha esmullit en seguida la diferència. Doncs la veritat és que seria la màxima que podria obtindre quan erra els dos llançaments. Hawkins, però el rebot l'ha convertit Malvenda, que trau per a Nacho Rovilla, el valor per a Víctor Luengo. I 24 segons de possessió. Ahí està Malvenda. La demana Sellers. Sellers que busca treballar-se a dins. Ahí ve molt bé per anotar Ron Sellers. I Bill Barber com està pressionant en la banqueta. Però que no pot ser de la partida, que ja està. Wilson, llança i erra pel rebot, ha estat per a Hopkins. Ara hi ha que jugar amb el cap. Pipipi, l'ordenador de Nacho Rodríguez s'ha de posar en marxa, perquè així pot aconseguir-se una extraordinària avantatge.
De tres, que no entra, pero el rebote ha conseguido Bernacho Rodilla. Ahora es consolidar la distancia sobre el 6-7 punts. Podría ser una bona distància per al partit de Badalona. Ahí está Hopkins, Nacho Rodilla, el que fa la penetració, però deixa assistir magníficament per a Hopkins, a falta de 25 segons, 57-50. Màxim avantatge en tot el partit de Pamesa València. Queden 14 segons. Una única jugada és el que sembla, ha dit Alfred Julve. Intentaran buscar un llançament de 3, dos passes en la pista. Llançament que no entra, al rebot. S'ha pogut per Raúl López, també queda un segon, tira de 3, no entra. S'ha acabat el cafetí. 15 de 15. 57-50. Pamesa València, que torna a rememorar la victòria més èpica en esta Copa Raimundo Saporta, perquè així havia de ser i no podia ser d'altra manera. La veritat és que el Pamesa ha lluitat molt per guanyar el partit, però també hi ha que dir que no ha tingut un partit massa brillant. Manolo, estem amb Víctor de nou. Víctor ha costat moltíssim, avui. Sí, la verdad que ha sido un partido muy complicado, pero con el tanteador muy bajo hemos jugado a marcar el ritmo. Y bueno, lo importante es una diferencia de 7 puntos, que yo creo que para ir a Badalona es una buena renta. ¿Qué ha pasado avui en la primera mitad? Ha costat moltíssim agarrar el ritme, sobretot en atac, no? Sí, eso, no teníamos tiros exteriores claros, hemos fallado mucho sobre la línea de 3 y bueno, lo importante es que al final hemos ganado, que son 7 puntos y que ahora falta ir a Badalona. Ole, moltes gràcies, Víctor. Isma, 15 de 15, no es pot demanar més. Sí, la veritat és que el Pamesa en el segon part de la Copa Saporta està jugant a un gran nivell. De totes maneres, jo ja presumís que va ser una eliminatòria molt equilibrada. Allà l'Olímpic de Badalona serà ella. El Joventut no és un equip molt fort en guany. Jo crec que té una dependència massa gran ofensivament de Middleton i d'Aaron Simpson. Però també hi ha que dir que els partits de la Copa Europa són molt diferents a la Lliga. Tot, arbitratge, la manera de jugar. Queda molt a jugar i ara crec que el més important és centrar-se en que 7 punts poden ser prou diferents. Vaig a permetre'm una llibertat i és dedicar esta victòria a César Alonso. Està Fermín amb Nacho Rodilla. Suposa que per a ell, no? Este nombre el base titular del Pamesa i César, que segur que ho està veient per televisió. Nacho, avui ha costat moltíssim, no? Costa moltíssim perquè ha sigut un partit molt dur, ha sigut un partit de molt de contacte i la veritat és que el resultat jo crec que és prou favorable, no? Dins d'un marcador tan curt, no? I la veritat és que ens fa també somiar amb l'esperança que allí en Badalona aquestes coses consiguin un avantatge bo per a nosaltres. Per al que s'ha patit, jo crec que el marcador és molt bo, no? Per a com ha anat el partit. Sí, ha anat molt igualat. En tot moment, els dos equips han tingut possibilitats de dur la iniciativa en el marcador, però al final han sigut nosaltres que hem tingut el cap un poc més en el xoc, no? Hem estat un poc més centrats en els minuts finals i ha sigut el que ens ha donat aquesta distància de 7 punts. Bé, Nacho, moltes gràcies. Enhorabona. 57-50 al marcador. El resultat final, així al pavelló de la Fonteta, que avui sí que s'omplí de gom a gom. Avui sí que han hagut 9.000 persones que han vibrat de valent i que, sobretot, els últims 5 minuts del partit ho han passat d'allà més bé, perquè han vist com Pamesa recuperava, es posava per davant i de sobte ha aconseguit el màxim avantatge en tot el partit. No havia tingut mai Pamesa 7 punts al seu favor. A més, és que si el partit era calent, estava clar que el públic anava a portar l'equip amunt, no? De fet, quan el Pamesa, jo crec que la clau és la segona part, crec que l'entrada de Maluenda ha sigut important. Maluenda li ha donat un altre ritme a l'equip i probablement la col·locació de la defensa en zona durant molts minuts ens ha costat molt atacar-la bé. El Joventut ha perdut totalment el seu ritme i al final, en aquest tipus de partit, aquest tipus de final sempre afavoreix a l'equip que juga en casa. Molt bé, doncs moltes gràcies a Fermín Rodríguez, a Isma Cantó, el nostre analista, i recorden que estarem amb tots vostès el proper dimarts a partir de les 8:30 des de l'Olímpic de Badalona en directe per oferir-los el partit de tornada d'estos quarts de final de la Copa Raimundo Saporta amb aquesta xifra màgica, 15 de 15. Gràcies per la seva atenció i fins una altra ocasió en la que el bàsquet o l'esport siga protagonista a Notícies 9. Bona nit.
perdonar el resto.